Bueno, pues bona vesprada. Hola, Julio. Hola, Pau. Bueno, pues bona vesprada. Hola, Julio. Hola, Pau. Bueno, pues bona vesprada. Tiene eco, somos el doble. Somos el doble de gente. Bueno, no passa res. Bona vesprada a les persones que s'heu connectat al YouTube de l'associació. Bueno, jo soc Pau Díaz i soc membre de l'associació de veïns de Malvarrosa i tenim a Pau Monasterio, que és del grup Ecologistes en Acció. Hola. Hola. I a Julio Moltó, que és membre és portaveu de l'associació de veïns i veïnes del barri de Nazaret. Què tal, Julio? Hola. Bona vesprada. Bueno, pues hem convocat esta xerrada virtual que és una experiència en el context de la pandèmia i que esperem que siga d'interès, que anem a fer-la ara en directe a les 6 de la vesprada d'avui divendres 6 de novembre i que després se quedarà en el canal de YouTube de l'associació per a que la gent també pugui veure-lo les vegades que vulgui si li ha resultat interessant. I bé, com sabeu, aquesta xerrada està organitzada per l'Associació de Veïns de Malvarrosa en el marc d'una campanya de fer extensiva la lluita contra l'ampliació del port de València i a favor de la ciutadania i de l'ecologia, a favor del litoral valencià. S'han fet altres xerrades i esperem que se facin més endavant, a més d'altres mesures, com hem posat pancartes en determinats llocs de la ciutat de València i s'estan recolint signatures, que això anirem contant-lo. Aquesta iniciativa, aquesta campanya, l'estem duent a algunes associacions dels poblats marítims de la ciutat de València en aliança amb altres entitats de tipus ecologista i social, com Ecologistes en Acció, Acció Ecologista Agro, per l'Horta, València Saludable, juntant la plataforma del litoral per al poble. I bé, pensem que estem preocupats i preocupades per moltes raons en el projecte d'ampliació del port de València i el nostre objectiu és aturar aquest projecte d'ampliació i ara estem en una fase de fer visible les nostres raons de per què estem oposats. Aleshores, primer intervindrà uns 10 minutets o 15, el que necessite Julio, per explicar també desenvolupar aquesta campanya i les raons, i després parlarà Pau d'Ecologistes en Acció per donar també les nostres raons com a entitats. Sabeu que estem emitint en directe en YouTube i podeu fer preguntes directament al xat del vídeo de YouTube o via les xarxes socials de la nostra associació. Així que sense més, Julio, si vols començar. Sí, bona vesprada a totes i a tots. Això és una experiència absolutament novedosa i encara més per a la gent que encara som quasi de boli i de paper. Però bé, tenim que reinventar-se i tirar endavant. En realitat, el conflicte entre el port i la ciutat comença fa molts anys. Concretament, el nostre company Ramon Arqués i Toni Sanchís han investigat el tema, però mira, resulta que a final del segle XIX el port va decidir ampliar-se cap al sud. I a partir d'ahí arribem fins ara, que ara una vegada ja resulta que té tot el sud, diguem, al seu, somet als seus interessos, resulta que ara vol passar-se a l'ampliació nord. Davant de tot això, de sempre l'Associació de Veïns de Nazaret havia estat molt reivindicativa davant de tots els atropellos del port, però es varen plantejar ja fa molts anys que això no era una lluita només del nostre barri, sinó també de tota la ciutat. Efectivament, varen prendre la platja en el 86 i a continuació l'Horta de la Punta i la gent de la Punta
se va mobilitzar moltíssim per a defensar l'horta i les seues cases, però el port continuava endavant diguem, la seva estratègia d'ocupar tot el litoral. No? I, bueno, així quedaven pràcticament el poblet d'Astèrix i Obélix, de la Punta i de Nazaret, i en un moment determinat vam demanar ajuda i vam trobar primer els companys del marítim i del litoral i vam muntar una primera coordinadora que era el litoral que volem, que després se va reconvertir en el litoral per al poble, i també vam parlar en la Federació de Veïns per a que recolzar aquestes coses. I tot això arriba l'any passat. L'any passat se donem compte de que, quasi per casualitat, el port volia ara, després de carregar-se el sud, ara fer una ampliació per el nord. Vàrem denunciar el tema i vàrem muntar, en ajuda de tots els companys que ha dit abans Pau el de la Malva, la Comissió Ciutat Port. En realitat, abans de l'estiu passat, el que demanàvem era una moratòria a aquesta ampliació que no estava justificada, un debat públic i una nova declaració d'impacte ambiental. La veritat és que ni les autoritats portuàries ni polítiques han fet cap moratòria. El debat públic, l'únic que hi ha damunt de la taula, és el que ha plantejat la ciutadania organitzada. I, ara ja sabem que no sols es tracta de fer una nova DIA, sinó que la DIA del 2006 no sols està obsoleta, sinó que està caducada. I per això directament demanem que l'ampliació no se porti endavant. Per què? Perquè duplicar a aquestes altures de la història les instal·lacions d'un port com el de València i els seus accessos no té molt de trellat. Bàsicament, el que diguem és que no necessitem més port, el que necessitem és que aquests diners públics s'invertisquen en la salut, l'educació i la transició ecològica. I, això seria, una primera intervenció, no? No sé, Pau, com va el tema? Si era això de lo que havíem parlat o... Sí. En aquests moments hi ha unes 25 persones veient, ara 28 persones veient el vídeo en directe i gràcies, Julio, per la teva intervenció. Jo crec que sé que tens moltes coses més que dir i si vols fem una cosa dinàmica, efectivament, que no siga tirar el rotllo, sinó que has fet una primera introducció i un recorregut històric de les entitats i de la lluita i ara, Pau, d'Ecologistes en Acció, ens explicarà en una presentació també les raons de l'oposició. Sí, jo una miqueta el que vaig a fer és intentar fer una visió rapideta d'un pocs motius per als quals aquesta comissió última, després de totes les altres plataformes que han anat constituint els poblats marítims i litorals, doncs com acabem constituint la comissió, que bàsicament és perquè veiem que ja la proposta que hi ha des del port és totalment desgavellada i ja se coordinen diverses plataformes, diverses entitats per a intentar fer front i intentar aclarir una miqueta aquesta situació. Aleshores, vaig a posar unes imatges de fons perquè jo crec que així es pot veure més clarament què és el que pretén fer el port. Vaig a intentar també explicar ràpidament com ens afecta a les persones que vivim a València, a les rodalies, i després vos explicaré una miqueta què és el que ara hem llançat en la campanya que encetarem en la pancartada, en les pancartes similars a la que tinc darrere, en la que molts col·lectius se varen coordinar per a cadascú manar un missatge, a una banda ficar menys port i a l'altre cada col·lectiu va triar una miqueta aquella cosa en la que pensava que era millor invertir aquests diners públics.
Aleshores, és el repàs que vaig a fer ara mateix. Així que vaig a compartir-vos ja la cosa. Vale. Suposo que l'esteu veient. Sí. Pau, vale. Doncs, mireu, això és una imatge aèria del port com és en l'actualitat. Si vegeu, la part de dalt de la imatge és el nord i la part de baix és el sud. A l'esquerra de la part de baix podeu veure el Club Nàutic, una miqueta més a l'esquerra la ZAL, que és una transformació brutal que varen fer de la zona de la punta i que a hores d'ara és bàsicament un erial, està desocupat. I entre la ZAL i el que és la Marina Real, que és el que veiem al Port i València, doncs veiem ahir la gàlia que ens deia Julio, que és Nazaret. Si vegeu a la part de dalt de la imatge, n'hi ha com una tirera, com un dic, que això és com si fos la primera fase de l'ampliació que volen fer ara al nord. El que han executat, això és el que n'hi ha executat ara, aquesta escollera o aquest dic de recer que vegeu ahir. En aquesta imatge resumís una miqueta que el Port de València és gran, és menut, què és? El Port de València és el primer en mercaderies de l'Estat i estem manejant més de 5 milions de contenidors, que és això que posa ahí teus, anualment. Manejar vol dir manejar literalment, o sigui, agafar una caixeta de contenidor i moure-la d'un lloc a l'altre, que siga d'un vaixell a un altre, que siga d'un vaixell a terra o que siga de terra d'un lloc a l'altre, això els és igual. Ells compten moviment de contenidors com yo lo cojo de un lado y lo pongo en el otro, ¿vale? No fan un recompte real d'això si se trasllada a negoci o no. Aleshores, la primera pregunta que se varen fer en la comissió és però això és un negoci per a València? Vull dir, això que sempre ens diuen que l'economia valenciana, això és un motor de l'economia i tal, això és de veres o no? Doncs nosaltres farem aquesta pregunta i gràcies a un company que es diu Vicent Torres va fer un anàlisi amb les dades del port i ens varen donar compte que, per a començar, quasi una quarta part dels contenidors que es manegen en València van buits. I dels 3/4 que van plens, van dir, bueno, pues a veure, estos que van plens, què porten? O on van, o d'on venen, o a veure si realment ens suposa a la gent del territori una activitat econòmica potent. Doncs des que van plens, quasi la meitat són contenidors en trànsit, és a dir, els passen d'un vaixell a un altre, fan com logística interna entre diferents ports, és un vaixell gran o el passen a xicotet o al revés. I dels contenidors que sí que ixen, seria realment un poc el que se suposa que estem exportant des de València a altres països, solament és el 17,55%, que és el que diuen ells contenidors de càrrega, que es carreguen a un vaixell. Bé, doncs resulta que d'aixos de càrrega, un 10% va a cabotatge. Cabotatge vol dir que el 10% d'aixos poquets que estan carregats i ixen del port van a un altre port de l'estat espanyol. Realment no és una exportació, potser va del port d'ací al d'Alacant o al d'Algeciras, però no surt més enllà. La meitat d'estos poquets que van carregats resulta que van carregats de les ratxoles de Castelló, de tota la indústria de ratxolar de Castelló, quan allà tenen un altre port també. Això és un altre tema. Després també hi ha que dir que una part important dels que entren i els que ixen plens ve de Madrid, dels ports secs que n'hi ha allà, i la resta de contenidors, ja que posa descàrrega i tal, bàsicament el destí i origen del País Valencià és pràcticament residual, excepte la descàrrega, que bàsicament és mercaderia xinesa, el que ens està arribant per el port. A tot això hem d'afegir el tema dels vaixells no de contenidors, sinó de passatge. Tenim els ferris i tenim els creuers turístics. Els creuers turístics, ara amb el tema del Covid, doncs hem vist que s'han pegat un varapalo tremendo. I a València, per exemple, us he posat la previsió que n'hi havia per a 2020, per a que sapigueu de quines dimensions de creuers estàvem parlant. N'hi havia previst que vingueren més de 230 creuers
I el que és curiós d'aquest tipus d'activitat econòmica, que sembla que molts ports sempre volen fomentar, com si fos una font de riquesa, resulta que la mitjana, hem calculat, la mitjana de temps que romanen al Port de València i ve a ser unes 9 hores i mitja. Això vol dir que en aquestes 9 hores i mitja la gent li ha de donar temps de baixar, anar al lloc que volen visitar, tornar, pujar al vaixell i eixir. Aleshores, es podeu imaginar la font de turisme que això suposa és molt bàsica. A més, moltes vegades són viatges o visites que ja van contractades des del propi creuer i hi ha molta gent que porta inclús el pícnic des del vaixell. Bé, doncs això, un altre tema. El que hem d'afegir, a més, tràfic de passatge de tipus ferri al Port de València. Si esteu veient una imatge d'un dels vaixells i la fumegareta que ens posa. Tot això, tot aquest negoci que se suposa que és molt important per a València, en mans de qui està? Doncs bàsicament, al cas del Port de València, n'hi ha 3 empreses. La Rocheta que veieu a l'esquerra, que és Maersk, la del mig, que és MSC, també en Rochet, i la de la dreta, la més gran, que és COSCO, que és l'empresa xinesa. Tot el tema de l'ampliació ha sigut tret a concurs el projecte d'ampliació nord del port i l'única empresa que s'ha presentat per a gestionar la concessió, no per a fer el relleno, sinó per a ficar les grues i tot el que va damunt, l'única que s'ha presentat ha sigut MSC. Per què? Perquè, com veieu a la imatge, té molt poquet d'espai i el que està fent ara és li ha de llogar a COSCO, que és el de la dreta, el xinès, espai, perquè no té suficient. Aleshores, ahir ja començarem a veure una miqueta per on anava el tema. Aleshores, la pregunta després de veure un poc de què va això del Port de València seria, és necessari ampliar-lo? Sobretot, és necessari ampliar-lo al context que estem ara, ecològic i climàtic i social, inclús diríem una miqueta més enllà? Doncs això va ser, la resposta a això va ser el motiu principal per a constituir la comissió. Bé, vam fer una anàlisi. Quines accions volen fer al port i quines conseqüències té per a València i la seva zona metropolitana? Doncs mireu, bàsicament l'ampliació consta de 2 coses. Com veieu aquesta imatge, fer una nova terminal enorme que el que fa és duplicar la capacitat de contenidors del port ahir a el que veieu en la part groga, que fica nova terminal, i a més també de regalito ens han apropat una terminal de creuers, que és el que veieu a l'esquerra, que l'han ficat quasi damunt del barri de Nazaret, que a més la volen ubicar en un lloc que era terreny, era una concessió devoluda i això també està turbio. La segona cosa és que ens volen colar modificacions al projecte original que en principi anaven a fer. Són modificacions molt, molt significatives i a més n'hi ha actuacions noves. N'hi ha unes excavacions brutals, moviment de terres, ara us explicaré una miqueta. I la tercera cosa que ens va fer alçar-se i començar a treballar en contra d'això va ser que, a més, hi ha altres actuacions necessàries que no mencionen en cap moment en els projectes d'ampliació i que, si no es fan, aquesta ampliació no és funcional. M'estic referint, per exemple, a fer una nova connexió per a l'eixida i entrada de camions, perquè la que n'hi ha ja està totalment saturada. El tema de l'ampliació. Mireu, això, que està en groc i en verd, era el projecte original d'ampliació, que ja veieu que és exageradament ambiciós. Però és que ara resulta que varen començar a fer modificacions i ara el que proposen és el que veieu en Rochet a la part de dalt. Com veieu, des de la imatge que n'hi ha a l'esquerra, la proposta original, a la nova que se concentra tot així, doncs és diferent. I això implica que hi ha que fer canvis a les obres i els moviments de terra i tot això que se fan al port. Quin tipus de canvis? Doncs, per exemple, aquesta esplanada, estem parlant d'una esplanada de 138 hectàrees. Nosaltres vam dir, però això és molt o és poc? Doncs ens anàvem al Google, i resulta que és com tot el barri
de Ciutat Vella de València. Així n'és de gran l'esplanada. A banda, quina capacitat? Doncs passem de 5 milions de contenidors a més de 12. O sigui, anem a més del doble de capacitat. La qüestió és que no sabem si aquests contenidors que anem a doblar, en teoria, van buits, van plens, i van plens de què és? És mercaderia xinesa que ens està entrant o què és? Quan arriben així al port i es tinguin que distribuir, en el cas d'importacions o en el cas de que vulguem eixir, els camions que entren i eixen en els contenidors, per on van entrar i per on van eixir? Perquè per la part sud de València i això està totalment ja col·lapsat. Doncs aquestes eren totes preguntes que cada vegada més ens feien motivar-se per al tema d'averiguar i de protestar i d'intentar aclarir això de què va. Altres canvis que fa falta? Doncs fa falta fer un canal d'entrada a aquesta esplanada nova, molt més profunda, també perquè volien ficar vaixells més grans per el tema de maniobres internes i tal. En total, el canal i la profunditat que tenien previst des del projecte original a les modificacions que proposaven era multiplicar per 14 vegades el que s'havia autoritzat en l'estudi, en la declaració d'impacte ambiental del projecte original, que així que vam dir, s'ha acabat. Aleshores, altre motiu més. Afeccions. Doncs clar, vam pensar que les afeccions serien brutals, més tenint en compte que tenim el parc natural del Saler al costadet mateixa del port. Quin tipus d'afeccions? Doncs mireu, això no és de les últimes pluges, però és de les anteriors, del Glòria que va vindre. És una imatge que ens va facilitar un dels veïns del port. Això que veieu és un estudi de com ha sigut el retrocés de la platja del Saler, un estudi del Ministeri, per al Ministeri, que li va fer una consultora d'enginyeria, que deia que n'hi havia trams que fins i tot havia retrocedit la platja fins 70 metres des de la seva extensió original, de la seva amplària original. Així teniu alguna imatge més dels resultats del Glòria. Això és la zona que està al sud del poble del Saler, propet del City Saler, de l'hotel aquest que porta tancat molt de temps, i això que veieu al fons són les grues del port. Continuem escudrinyant un poc la proposta. Quan varen treure a concurs el vestir i la mega esplanada nova que volen fer en la part nord, MSC se va presentar i va presentar un projecte meravellós. Un projecte que resulta que quan comences a llegir-lo, si tens la paciència i la constància per a llegir-te aquest ladrillo, doncs te n'adones que va tot completament automatitzat, robotitzat, grues per control remot. Nosaltres vam consultar al sindicat d'Estiva i ens van dir que així a bote pronto i a grandes números estimaven que ja per a començar amb aquest sistema ja es diu una pèrdua neta de treball d'uns 500 llocs. Bé, actuacions noves, més coses que ens poden afectar. Doncs el tema del tràfic rodat que hem vist abans. Ara mateix estan entrant i eixint del port diàriament uns 6.000 camions. Uns 2.000 venen de Castelló, del nord. Si nosaltres dupliquem la capacitat del port, dupliquem la capacitat de contenidors, evidentment, això com a mínim es va a duplicar. Això què vol dir? El doble d'emissions de gasos, per exemple, el qual afecta greument a la nostra salut. La nostra salut, ja no sols per el port, sinó per altre tipus de tràfic, està ja greument afectada en quant ara que està el tema dels aerosols i que són portadors del virus i tal, però també els gasos són perjudicials per a la salut per si mateixa. Per exemple, el que veieu allà a l'esquerra en colors morats, violeta i blau, és un mapa de la contaminació de l'aire en òxids de nitrogen a València. Com podeu veure, tota la pista que recorren els camions per entrar al port, inclús la zona del port, està completament excedint els nivells legals d'òxids de nitrogen. Totes aquestes coses, per descomptat, no es mencionen ni als projectes, ni al tema dels impactes ambientals, ni res. Accés extra que seria necessari per a moure aquest
doncs que si tenim 6.000 camions al dia, doncs serien 12.000 camions com a mínim. Doncs és evident que els va fer falta un accés per el nord, a més que ho han dit en altres ocasions en l'autoritat portuària. Algunes opcions que s'hem trobat, doncs aquesta marcianada que vegeu aquí, un megapuente, una altra que és un túnel també, passant de que arribaria més o menys a l'altura de Porça Playa, una miqueta més amunt. Tot això són coses que no es mencionen al projecte, que s'han de fer sí o sí, perquè si no, per molts contenidors que anem a fer ahir, acumular-los al port, els han de donar entrada i eixida. Són coses que no ens han mencionat i que nosaltres fent números, així a grandes rasgos, hem estimat que no menys de 2.500 milions d'euros públics faria falta per a enllestir tota la broma i ficar-lo en marxa realment aquesta ampliació que està proposada. Dels 400 que en principi ens deien que anaven a posar. Bé, després està la terminal de creuers. El tema dels creuers, a banda de que econòmicament el rendiment que n'hi ha per a les ciutats que estan rebent aquestes hordes en concentració horària de turistes, el rendiment econòmic és mínim, a banda n'hi ha que veure les emissions que tenen. Per exemple, l'empresa de Carnival, de creuers, que és una de les que ve a València, si estiguem en un rànquing mundial de temes dels majors 10 emissors del món del planeta de gasos contaminants, en el rànquing estaria aquesta empresa de Carnival, junta amb Ryanair. Doncs, on volen posar la terminal nova? Doncs en aquest rotxet brillant que n'hi ha en el mig i el que n'hi ha encerclat en groc, això és el barri de Nazaret. La distància és minúscula. O sigui, tota la gent, i mireu la distància que n'hi ha a València, els gasos segur que van arribar. Bé, doncs, primer deixar clar que sense totes aquestes modificacions i sense tots els afegits que no han mencionat, no és possible que aquesta ampliació es fiqui en marxa. També ens preguntarem, però això és normal que se facin aquestes disposicions de gasto, de gastar-se diners públics així a les braves en el port? Doncs sí. S'hem donat compte que n'hi ha moltes accions i molts projectes al port, les autoritats portuàries, no només a la de València, en general a l'Estat, que es fan una miqueta sobre la marxa, que al poc de temps les han de desmuntar i les han de modificar perquè no les han pensades bé, etc. I per descomptat no consulten mai ni tenen en compte el territori on s'implanten. Bé, aleshores, què ens suposa en definitiva per a València? Doncs ens suposa invertir unes quantitats ingents de diners públics amb un resultat d'agressió al territori, per exemple, desaparició de les platges, contaminació de l'aire, destrucció de l'horta, que ja ho hem vist clarament amb el tema de la sal, i posar en perill el parc de l'Albufera. Suposa també una agressió a la ciutadania per el tema de la qualitat de l'aire, el soroll que té que suportar la gent de Nazaret, i no solament el soroll tal qual, sinó les vibracions i els zumbits constants, això és insuportable. L'ocupació d'espai públic per a empreses privades i per a benefici privat. I al remat, el que estan fent amb aquesta actuació és, amb diners públics, estan determinant des de l'àmbit privat un model de ciutat que serà el que patirem nosaltres i la gent que vinga darrere durant 100 anys o més. Vull dir, això va marcar, igual que l'obra del riu Túria, va marcar el model de ciutat que tenim durant un segle o més. Aleshores, això ens va motivar a fer una sèrie de demandes. Quines demandes? Doncs la primera de totes, abandonar definitivament el projecte d'ampliació del nord del port. M'és igual, i ens és igual que siga amb declaració d'impacte o sense declaració d'impacte. La qüestió és que encara que aconseguirà passar una declaració d'impacte, aquest projecte està totalment desactualitzat, està fora de context i no és per a res necessari. Que a més, els diners que n'hi han previstos, en principi els 400 milions, que nosaltres hem calculat que després serien molts més, que se resignen a inversions públiques que realment són necessàries i urgents. Ara mateixa, a tots i a totes ens ve al cap alguna segur. I també demanem que
s'implementa un nou model de governança, perquè estem veient que els ports viuen totalment d'esquenes a la ciutadania i a les necessitats que tenim i al territori. I en el context ecològic, climàtic i social en el que estem ara, això és intolerable. Per tot això, com vos deia Pau, de la Malva, hem llançat una campanya a la ciutadania i el primer pas és recopilar recolzaments al manifest. Un manifest que podeu signar si esteu d'acord, podeu llegir per complet i si podeu signar si esteu d'acord en l'enllaç que vegeu ací. Jo crec que ja m'he extès suficient, així que si voleu que comencem, jo què sé, a resoldre algun dubte, alguna qüestió, alguna aportació, doncs jo crec que ja he xorreo d'informació. Ha estat, jo crec que molt interessant. És necessari dir que, ara mateix som 40 espectadors en YouTube en directe que estan seguint la xerrada amb nosaltres. Si alguna persona, ja sé que la situació de pandèmia ens obliga de vegades a actualitzar-nos i a gastar aquests mitjans, si alguna persona estiguera interessada en fer qualsevol pregunta, per favor, ha de fer-ho per el xat del YouTube. Ha de loguear-se primer per a poder entrar a fer les preguntes. El company Adrià pot moderar també aquest tipus de preguntes. Jo sí que volia comentar, com a veí de la Malvarrosa, la nostra preocupació no només per l'accés no només per l'ampliació del port, que evidentment nosaltres estem molt a prop i ens afecta, per el model de turisme que ens arriba a la Malvarrosa, perquè apostem per un turisme diferent del que es ven. I sobretot per l'ampliació, per l'accés nord a la ciutat de València. Per a nosaltres seria un impacte directe al nostre barri. La resta també són impactes directes de contaminació, de destrucció de la nostra platja, però l'accés nord seria o passa per baix de les nostres cases o passa per enfront de la nostra platja, va tindre un impacte directe. Efectivament, l'ampliació del port, com ha comentat la Pau, està associada o junta una sèrie de projectes necessaris per a aquest model de ciutat depredador de les persones i del medi ambient, una sèrie d'elements, de mesures, d'infraestructures que venen associades a aquesta ampliació. Per tant, per a nosaltres la lluita contra l'ampliació del port se situa en un marc global i en un marc de quin model de ciutat volem. Construir un túnel per baix de la Mediterrània per enfront de la platja de la Malvarrosa és antisocial, és antiecològic, és antinatural. És una marcianada. És una despesa brutal, econòmica, que necessitem per a invertir en altres coses, en aquests moments especialment. Aleshores, jo crec que les autoritats han de repensar aquest projecte i canviar orientació, abandonar aquest projecte que correspon més a unes èpoques passades, de quan feien carreres de Fórmula 1 pels carrers que van entre el barri de Julio i el meu, pel Cabanyal, pel Grau, quan feien carreres de cotxes, quan feien el campionat de l'America's Cup. Aquest model de ciutat ha d'haver passat i ara aquesta iniciativa de l'ampliació del port junt a les infraestructures que vindrien acompanyades com l'accés nord serien, des del meu punt de vista, més agressiu encara que aquestes intervencions, perquè seria una intervenció amb unes conseqüències de molt llarg recorregut i en alguns moments de caràcter irreversible. Jo també necessitava comentar-ho. No sé si Julio i Pau també vol intervindre. Sí, jo volia comentar que has dit que això respon un poc a temps passats. I és que això, el tema de la gestió de les autoritats portuàries, que se gestionen a nivell estatal,
és que realment és un organisme que ens està demostrant a la gent de la comissió que realment és que és arcaic, per això fa aquestes propostes tan arcaiques, que ni tan sols s'hauran llegit els convenis internacionals que n'hi ha de reducció d'emissions de gasos, per exemple. I això m'agradaria que Julio ens comentara un poc el tema de, per exemple, com procedís el port quan nosaltres li demanem dades, perquè vosaltres, el veïnat de Natzaret, sí que heu demanat de vegades que vos donen dades, heu demanat que es facin inspeccions també per temes d'emissions, de que heu tingut al costat de casa un vaixell traient una fumera i tal, i normalment la reacció del port és transparent, és ràpida, o és més bé una cosa... Vull dir, perquè és que jo crec que en aquests casos se demostra clarament un poc l'esperit que té aquest organisme. Bueno, mira, resulta que això de la contaminació del port ve de molt lluny. De fet, el port fa quasi 50 anys va autoritzar la instal·lació d'una empresa perillosa i contaminant en la platja de Natzaret, que es deia Arlesa, i durant molts anys va contaminar el riu, va contaminar la platja, és a dir, era com el manual digamos, del especulador. Primero degrado y después recalifico. ¿Vale? Ahora resulta que cuando van a conseguir llevar la fábrica, bueno, pues ara resulta que ens apropa tots els vaixells, diguem, els creuers, no?, de luxe, i, bueno, pues hi ha gent que pensa que això serà molt beneficiós per al barri i tal, i dic, bueno, segurament jo crec que ho has explicat tu perfectament. És a dir, és gent que agarra l'autobús, col·lapsa, diguem, el transport públic i torna al vaixell perquè ho tenen tot pagat en el vaixell, lògicament, no? Però, sobretot, la contaminació, no? Diguem, Aurelio Martínez, el president de l'autoritat portuària, ens contava fa un temps que, bueno, es que no os preocupéis porque vamos a poner, digamos, unas instalaciones eléctricas para que los cruceros que llegan se enchufen y entonces no contaminen. Claro, ahí el tema es el siguiente. Mira, cruceros de esos no existen y más que contando con los dedos de esta mano y seguramente aún sobran. Es posible que se fabrican algunos nuevos, pero el tema es que de los 200 o 300 o 400 macrocruceros que van por el mundo, se tienen que amortizar. Eso quiere decir que durante 20 o 30 años más seguirán contaminando. Pero todos los barcos que hay, digamos, sobre los muelles que se construyó en la playa de Natzaret y La Punta, pues seguirán contaminando sin ninguna, digamos, cortapisa, ¿no? El último caso lo tuvimos en el mes de septiembre. Unos compañeros nos enviaron unas fotos, las enviamos y mira por dónde, la Capitanía Marítima tomó cartas en el asunto. Eso sí, nos dijo que era una cosa excepcional, creo recordar de memoria, ¿no? Pero nosotros sabemos que no es así, es decir, todos los barcos emiten esos humos, aunque sea durante el arranque y durante una serie de maniobras que hacen ahí, y aparte de todo lo que han ido contaminando hasta llegar aquí. Y bueno, hemos pedido que nos vayan informando de cómo van esas situaciones, pero al final yo creo que el puerto es muy opaco. Lo saben perfectamente los compañeros de la Asociación de Grauport, que bueno, han pedido documentación y el puerto se niega a aportarla. Pero no solo eso, hace un año ahora, creo, presentamos alegaciones muy fundamentadas jurídicamente y medioambientalmente también a la ampliación del puerto, y a día de hoy aún están sin contestar. Y yo creo que nosotros pensamos que es que el puerto hace trampas. El puerto hace trampas, pero no de ahora, de toda la vida, ¿no? Os contaba antes lo del siglo XIX. En el siglo XIX, pues empezó, digamos, todo el lío este,
pero en el 86 también nos dijo, no os preocupéis que vamos a limpiar el final del río y vamos a hacer zonas verdes. Bueno, eso está incumplido. Y bueno, hasta la fecha, ¿no? Que le vas pidiendo cosas y hace como que te las da. Le pedimos también qué pasaba con los medidores de contaminación. Bueno, que no os preocupéis, que ahí están. Solo tiene 2, ¿no? Solo 2 medidores de contaminación, mientras otros puertos más pequeñitos, como el de Alicante o el de Castellón, tienen bastantes más. Y bueno, pues como esas todas, ¿no? En algún debate le preguntamos al presidente de la autoridad portuaria que, bueno, que presume de las grandes cuentas, ¿no? No sé si son las cuentas del gran capitán o qué, ¿no? Pero siempre presumen de tener muchos beneficios, pero al final me preguntas, oye, ¿tú tienes beneficios porque resulta que no internalizas los costes que pagamos toda la ciudadanía en salud, en medio ambiente? También le preguntamos, oye, ¿y a cómo va el metro cuadrado de playa o de huerta o de aire limpio o de un río limpio al final? Y bueno, esto no entra, ¿no? En la contabilidad esto no entra porque las pérdidas van a manos de toda la ciudadanía y los beneficios pues se privatizan, ¿no? O se, digamos, los contabiliza de otra forma la Autoridad Portuària de València. Si voleu, en aquests moments ja han començat a arribar preguntes via xat, no? Salva Coll diu força i unió, companys. No a l'especulació. Vicente Linares és com fer un polígon industrial enmig de la ciutat. Maica Barceiro, no a l'especulació del port. Bueno, hi ha algunes preguntes concretes. Adrià? Adrià? No t'escoltem, Adrià. Adrià? Com diu aquell, problemes del directo, no? Si no, també les pots posar per el xat, si vols, Adrià. Sí. Mira, de la companya que ha fet el comentari que és com tindre un polígon industrial, és que, de fet, un port no solament els vaixells entrant i ixint i manejant caixetes d'ací cap allà, és que també hi ha activitat industrial dins. I una informació, per exemple, que també és molt opaca, és saber què estan fent allà dins. A València, per exemple, tenim dipòsits de combustible. Sí, i a més, bueno, per la carretera d'accés sur al port, construïda sobre la platja de Nazaret, de la Punta i de Pinedo, pues passen totes les mercaderies perilloses que entren o ixen del port, per via terrestre, els camions o els trens que n'hi ha i també els vaixells. Bueno, això significa que n'hi ha un perill real. De fet, molt proper de l'antiga platja de Nazaret n'hi ha un búnquer radioactivo que cada vegada que el arco detector de materiales de la salida del puerto detecta este tipo de sustancias, pues rápidamente los meten en el búnquer hasta que averiguan qué es, ¿no? Normalment són, diguem, abonos, pero también material radiactivo que no sabemos muy bien qué es. En cualquier circunstancia, pues hay una situación, digamos, de convivir con un tráfico de mercancías peligrosas que se mantiene como muy opaco. Es decir, seguramente dentro del puerto hay un plan de emergencia interior, y eso pues los compañeros que trabajan dentro del puerto lo saben perfectamente, pero en el exterior de las instalaciones no sabemos absolutamente nada. Y ya no estamos hablando solo de Nazaret, Pinedo o La Punta, estamos hablando también pues de la Marina, de si viene los cruceros, pues el tráfico de cruceros que baja y suba a los cruceros mezclará también con ese tráfico de mercancías peligrosas y además pasa junto a la Marina de la ciudad de Valencia. Es decir, y bueno, si alguna vez país por la Marina Sur, ahí hay un panel, digamos, que se puede
translúcido que se ve el otro lado cómo pasan las cisternas, ¿no? Y tiene una foto muy bonita. Si estáis un ratito allí, podéis incluso fotografiar un camión cisterna y al fondo un barco echando los humos que no le interesan, digamos, al vecindario. Jo crec que és important també la forma de la presa de decisió d'una intervenció urbanística de primera magnitud com és l'ampliació del port, no? Que a més ve, com hem comentat, relacionada en diferents intervencions urbanístiques que fan una remodelació molt significativa de la ciutat, no? I aleshores, com se pren aquesta decisió? A més de l'autoritat portuària, n'hi ha alguna de les persones que han votat en les eleccions intervindrà? En quin sentit? I com col·labora o no? Com intervé la ciutadania? Perquè, clar, l'Ajuntament de València ha fet, com ja sap la majoria de veïns i veïnes de la ciutat, ha fet processos de consulta ciutadana sobre diversos projectes i algunes vegades els veïns i veïnes presenten projectes, però, clar, un projecte d'aquesta magnitud ens van a consultar de quina manera. Jo crec que això és significatiu, no? Perquè, perquè és una remodelació de la ciutat molt forta i abans de clavar-se directament a fer-la, ha d'haver un procés transparent, no? De fet, el no voler fer un nou estudi d'impacte ambiental, més enllà de com se facin els estudis d'impacte ambiental, però el no voler fer-lo ja denota un interès per l'opacitat, no? Per utilitzar un projecte, una declaració d'impacte ambiental de fa 15 anys o de fa 20 anys per a justificar una remodelació que ja ha explicat Pau que és completament diferent. Sí, bueno, l'impacte ambiental es va autoritzar fa 15 anys, però era en base a una normativa moltíssim més antiga. O sigui que jo crec que ni havien descobert que hi havia cap a ozono. Estava totalment fora de lloc i ara no volem fer-la ni revisar-la, però bueno, donat el cas que la passara la normativa actual, és que el projecte en si no es sostén. Jo crec que tenim ja alguna pregunta que ens ha passat Adrià. Sí, perdó. Adrià. Que diu, ¿pero en qué grado está paralizada la ampliación? Porque mucha gente piensa que ya está todo descartado, el acceso norte, la ampliación, etcétera. A ver, lo único que está hecho son los cimientos, porque un mantra que repite el Puerto es que la ampliación ya está hecha, ahora lo que hay que hacer es rellenar. Bueno, eso no es verdad. Es decir, lo único que hay hecho son, digamos, los cimientos. Y además, digamos, la cimentación está mal, porque hay un informe técnico muy potente digamos, que sostiene que esa cimentación está mal hecha. Pero no solo... Sí, de un señor que ha sido profesor de la mayoría de los ingenieros que están trabajando ahora en el puerto. Pero no solo eso, sino que resulta que... Oye, se me ha ido el santo al cielo. Que está feta el dique exterior, o sea, como el esqueleto, que una parte no vale. Luego, además hay que desmontar un contradique que se hizo con fondos europeos, creo que eran 75 millones de euros, que por cierto, cuando se enteren en Europa algo tendrán que decir, porque si se gastan así los dineros, pues mira tú la historia, ¿no? Por dónde va. Y luego hay otra cosa que, bueno, si no hay otra pregunta, luego una cosa que me gustaría añadir, pero... A ver, sí que hi ha diverses preguntes, però bueno, jo crec que és un diàleg. Pregunten sobre la universitat. Què diu la universitat de l'ampliació? No sé si tenim contactes en professorat de la universitat, perquè sí que hi ha Sí que n'hi ha. Sí, que hi ha un sector dissident. Hi ha un grup de professors... Sènior, a més, en molts casos sènior, que és ahí, com diu, ja no tinc res aquí no he de donar-li comptes a ningú i puc dir perfectament el que pense. No, sí n'hi ha algunes persones de la universitat que per exemple, el col·lectiu Terra Crítica
que bàsicament són persones del món acadèmic, sí que ha fet diferents publicacions ficant en entredit i desmuntant totalment el tema de l'ampliació. I després està el cas contrari. Hi ha hagut un grup d'investigació de recerca a una de les universitats públiques que, contractat per l'empresariat valencià i altres entitats en interessos clars en què s'amplie el port, doncs va emetre un informe que se suposava que responia una miqueta a una planificació que n'hi hauria d'haver fet abans, d'una previsió un poc de quins impactes, quin moviment econòmic n'hi haurà, arrel d'això, quins beneficis, i va emetre un informe, però ja vos dic que era una miqueta bajo demanda de la patronal, aleshores, i sé, no sé, la metodologia també era la que era i tal. Però el sector universitari, sí, el que anava a dir, Pau, que paga qui paga. Qui paga mana, sí. Sí, el sector universitari, la veritat és que poques persones que s'han mobilitzat han sigut molt contundents. El que passa que sí que tirem a faltar una miqueta més d'acció des del món acadèmic i un poc més de visió crítica, de fer aquest tipus d'anàlisi. Es va fer un debat a través de la Fundació Cito i de la Càtedra de Territori, me sembla que era de la Universitat de València, vam fer un debat online, però malauradament els col·lectius de lluita i d'activisme no eren membres d'aquestes taules de debat, era més gent del món acadèmic i això. Bueno, hi ha alguna pregunta més? No sé si, Julio, volies dir alguna cosa i després plantegem les 2 o 3 preguntes que queden. Sí, bueno, yo recuerdo que hace un par de años el alcalde de la ciudad planteó la necesidad de cambiar la ley de puertos para hacer, digamos, la gestión de los puertos más transparente, hacerla más participativa y también para hacer una cosa muy importante, que es la siguiente: los, digamos, terrenos de propiedad portuaria, pero que ya no tienen un uso portuario, pasen a manos a ser una propiedad pública también, pero de los ayuntamientos, para que estos puedan gestionar mejor esos espacios a favor de la ciudadanía.